Compromís? Sí. Des de Compromís entenem que l'ús de l'aigua i el servei de sanejament són un dret, efectivament. No són un negoci. Un dret que deu d'estar garantit per les administracions públiques, aplicant tots els controls necessaris de gestió, de costos, de qualitat, etc. En Compromís entenem els consorcis d'ajuntaments com una forma positiva de cooperació entre pobles, que deu de servir com un estalvi de costos, no sols en el tema de l'aigua, sinó que hi ha altres formes de col·laboració intermunicipal que podrien ser objecte de consorci, com ara l'energia, el reciclatge, altres. Ara bé, per a que un servei, un departament o un consorci funcione, deguem dotar-lo principalment de contingut, d'objectius, d'eines humanes i tècniques que el puguen fer funcionar, que puguen fer-lo útil. Des de Compromís pensem que el funcionament general del Consorci d'Aigües de l'Horta no ha sigut el que mereix una entitat d'ajuntaments, i bona prova d'això és l'acte del passat 30 d'abril. En aquest acte es senten les bases per l'aprovació de l'ampliació per 10 anys, el màxim període possible del contracte administratiu que regula el subministrament d'aigua entre pobles del Consorci. Sí? Perdó, no sé. Disculpeu. ¿Ah, sí? Perdonad. No sé. ¿Lo he conseguido yo el que? ¿Sí? Sí, sí. Gràcies. No sé. Si voleu ho dic sense micro, se me sent. No? Pepe, és per la gravació del... Ah, perdó. Vale. En aquest acte es senten les bases per l'aprovació de l'ampliació per 10 anys, el màxim període possible del contracte administratiu que regula el subministrament d'aigües entre pobles del Consorci i la societat concessionària Aigües de l'Horta. Convindria parar-se una miqueta per a donar unes dades de la societat mixta Aigües de l'Horta. Saben vostès quin ha sigut el benefici declarat per Aigües de l'Horta, societat de l'Ajuntament de Torrent i el grup Aguas de Barcelona, ACBAR, en 2015? Benefici, 1.006.000 euros. En 2016, 1.145.000 euros de benefici. Imaginen vostès tot allò que es podria fer en aquests beneficis? Sols cal imaginar com podria minvar el rebut de l'aigua per als nostres veïns. Tornant al tema de l'acte i en relació a el que comentava Podemos abans del punt K, volem que vos llegiu el punt K de l'article anterior, de l'article 18, on parla de l'Assemblea, on parla que és competència de l'Assemblea, això ja ho veurem, el señalamiento del límite de endeudamiento y de los compromisos de gastos plurianuales. ¿Vale? Els grups municipals de compromís en els pobles del Consorci van a sol·licitar la convocatòria d'una assemblea extraordinària del Consorci per a demanar que no es signi la pròrroga amb Aigües de l'Horta, perquè creguem que l'acord pres es basa en un punt feble i més que interpretable dels estatuts del Consorci. Demanarem també una altra revisió jurídica, ja que tenim seriosos dubtes en la interpretació de la llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic de la Generalitat Valenciana. Dir també, a banda d'això, els pobles on mana Compromís, en Xirivella i en Beniparrell, estan indignadíssims. Això vaig a per ahir. Donada la importància que té per al poble d'Aldaia el tema de l'aigua potable, volem sotmetre a l'aprovació d'aquest ple una moció que coincideix amb els dos darrers punts de l'escrit presentat en l'acte del passat dia 30 d'abril per l'alcalde de Compromís de Beniparrell, Salvador Massarroca, que ve a dir: no prorrogar el contracte del Consorcio de Aguas de l'Horta en la societat mixta Aigües de l'Horta. Per tal de garantir la continuïtat de la prestació dels serveis d'abastiment i sanejament, el Consorcio convocarà un nou concurs públic sota els criteris de concurrència competitiva i publicitat, amb un nou plec de condicions tècniques, econòmiques i administratives. Establir mecanismes de transparència i controls efectius per a un nou contracte, a una durada màxima de 2 anys, amb possible pròrroga per altres 2 més. Aprofitar aquest temps per portar a terme les tasques administratives, jurídiques i tècniques, per dotar al Consorci d'una estructura operativa i tècnica per a poder assumir a la finalització del nou contracte de 2 anys l'avaluació, planificació i prestació directa dels serveis d'abastiment d'aigua potable i sanejament
sota els criteris abans nomenats. N'hi ha pobles que ho han aconseguit. Mireu-vos, si voleu, la pàgina d'Ecologistes en Acció. Hi ha un munt de pobles que ho han aconseguit. I se pot fer. Gràcies.